Consorci Sanitari Integral. L'Hospital de Sant Joan d'Espí Moisès Broggi ha acollit la 7a reunió de les Societats Catalanes de Neurofisiologia Clínica i d'Electromiografia. La reunió és una trobada professional de reflexió i actualització en la matèria, que enguany ha estat dedicada a les eines neurofisiològiques davant la patologia medular. La secció de Neurofisiologia del Servei de Neurologia del Consorci Sanitari Integral ha organitzat l'esdeveniment, amb el suport de les Societats Catalanes de Neurofisiologia Clínica i d'Electromiografia. El tema que hem triat aquesta vegada ha sigut la patologia medular i la primera part hem fet un posicionament en quin moments es troba aquesta patologia i quina és la seva base anatòmica i clínica, i a la segona part veurem de quina manera la neurofisiologia pot ajudar al clínic en les seves expectatives de recuperació o de no recuperació del malalt medular. Sí, essencialment és que la patologia medular és una patologia molt poc habitual dins de la neurofisiologia clínica a la pràctica diària de la major part de la gent de la societat. Aleshores, d'aquí l'interès que té agrupar unes jornades d'aquestes i presentar-los des del punt de vista de la seva especialitat totes les eines específiques per estudiar, abordar i avaluar aquest tipus de patologies, i per això comptant amb diferents especialistes que avui ens dediquem i que treballem en aquest camp, perquè l'especialitat en general, aquest tipus de patologia i de valoració són malalts que no són molt habituals, que se'ls trobin en el dia a dia, i per això fer una posada a punt tot el grup. El programa de la jornada ha inclòs ponències de gran contingut científic al voltant de patologia medular, a càrrec d'especialistes de reconegut prestigi que han tractat temes com l'anatomia medular i els aspectes clínics de la patologia medular. Durant la reunió, experts en neurofisiologia clínica han reflexionat també al voltant del maneig diagnòstic de la patologia medular i els reflexes dels segments sacres. En la seva 7a edició, la reunió ha comptat amb una àmplia participació de més de 50 professionals. La nostra societat estem a l'àmbit de la neurofisiologia de Catalunya. Llavors tenim gent que ha vingut de Lleida, de Girona, de Tarragona, de Barcelona, inscrits per interès de la xerrada. I nosaltres també ens obrim una mica a la part docent perquè fem un estímul als residents de l'especialitat perquè puguin presentar els seus treballs o el que estan fent en aquest moment, i això ho desenvoluparem a la segona part del dia, que és després del dinar, que és un recull de comunicacions ràpides de 12-15 minuts per saber una miqueta, per estimular a que el professional pugui oferir a gent de la seva especialitat i que és un àmbit una mica més ample el contingut de la seva feina. Bueno, és una cosa que com que nosaltres hem sigut un comitè petit, hem hagut necessàriament d'agafar la possibilitat de que la gent del consorci, de l'organització, ens pogués ajudar. Llavors, el mateix el servei de comunicació, el servei d'informàtica, hem tingut diverses opcions que hem aprofitat i la veritat jo crec que tot ha estat i nosaltres estem molt agraïts a que hem pogut fer, tot i que som només dos, hem pogut fer tot el que és necessari per organitzar una reunió científica d'un cert tall i interès.